Hola, bon dia. Estem aquí en commemoració del 8 d'agost, que és el Dia Internacional de l'Orgasme Femení, dintre de la Comissió d'Igualtat i Diversitat en els seus 12 mesos, 12 causes, i per aquesta celebració tenim aquí a la Eva Darbe. Hola, bon dia. Bon dia. La Eva Darbe Hidalgo és una llevadora de l'asil de Mollet des del 2011, sexòloga i vocal de llevadores del COI. Va treballar a l'àrea estètica del nostre hospital fins l'any 2021. Comencem amb les preguntes que volíem fer-te sobre l'orgasme femení, i la primera és: què és l'orgasme femení? L'orgasme femení és el que diguem és la màxima nivell de satisfacció física, és a dir, el màxim nivell de plaer que el cos pot sentir a nivell físic, perquè és cert que a nivell emocional o psicològic poden haver moltes coses que donin plaer, però a nivell de definició física seria això, seria el moment de màxim plaer que podem arribar a aconseguir. Assisteixen diferents orgasmes femenins? No és que existeixin diferents orgasmes, és a dir, no és cert que hi hagi un orgasme clitorià ni un orgasme vaginal, no, el que hi ha són diferents maneres d'arribar a l'orgasme. El clítoris és l'òrgan que produeix l'orgasme, que es pot accedir a ell mitjançant l'estimulació externa, però també pot ser mitjançant l'estimulació interna. Per tant, com totes les dones són diferents, totes les dones podem arribar a aconseguir un orgasme de diferents vies, però en si l'orgasme es produeix sempre amb el clítoris. Un orgasme és saludable? Hi ha beneficis? Els beneficis de l'orgasme en són molts. Són saludables sempre que es desitgi tenir-los. El que ens hauria de preocupar és per què no arribem a l'orgasme. Dels beneficis de l'orgasme, el primer seria les emocions, és a dir, la sensació aquesta de plaer normalment té un impacte sobre la salut mental important. A un li agrada sentir plaer. Altres beneficis, doncs, evidentment, sobre la musculatura del sol. La millor manera d'exercitar el nostre òrgan femení és utilitzar-lo. Per tant, té un bon impacte sobre el nostre sòl pelvià, però també té beneficis cardiovasculars, però sobretot, el màxim benefici és que una dona es pugui autoconèixer i pugui tenir activada tota la seva sensibilitat i propiocepció cap al seu propi cos. Aquest, el de l'autoconeixement, crec que seria el màxim benefici que es pot arribar a aconseguir. Molt interessant. Per què creus que avui dia encara hi ha tabú a l'hora de parlar de l'orgasme femení? Bé, històricament, tot el que sigui plaer i dona és una cosa que per una cultura totalment patriarcal s'ha volgut ometre. Al final, la sexualitat de la dona, per un moment, sobretot per imposició eclesiàstica, que es veia com només un art reproductiu, és a dir, la dona mantenia relacions sexuals amb finalitat reproductiva i també per donar plaer a l'home, amb el que les dones que sentien plaer no estaven gaire ben vistes. Per altres cultures també ha estat una manera de controlar, és a dir, el fet que la dona sentís plaer o tingués ganes es visualitzava negativament, fins i tot amb el terme que realment no existeix, com la nimfomania, una dona que té ganes, que vol manifestar, que té ganes de tenir relacions sexuals, s'ha viscut de manera negativa. S'ha fet tan pejoratiu que fins i tot se li ha posat una etiqueta com si fos una malalta, quan la realitat és que només està fent cas al seu cos i està expressant la seva sexualitat. Per tant, tota aquesta cultura patriarcal, tota aquesta història de voler contenir a la dona i pensar només en el plaer masculí és el que segurament ha arribat a fer que les dones no tinguem, per exemple, autoconeixement del cos. La masturbació femenina ha estat sempre molt mal vista. De fet, parlem d'orgasme femení per reivindicar que existeix també l'orgasme en la dona, perquè en si l'orgasme masculí i l'orgasme femení tindrien la mateixa definició, però és la manera de vindicar que les dones també tenim plaer. I dic la paraula vindicar i no reivindicar, perquè estem en un moment en què fins ara no s'havia demanat. Per tant, estem vindicant el dret de la dona
a sentir el mateix plaer en les relacions sexuals que sent un home. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha dones que mai han tingut un orgasme? Sí, hi ha dones que mai han tingut un orgasme i poden ser per dues causes. Pot ser per un problema a nivell de genitals, o sí que és cert que pot ser també per algun altre tipus de trastorn. Els trastorns de salut mental són bastant poc freqüents en això, però sí que és veritat que no hi ha un bon autoconeixement del cos. Sí que és cert que hi ha dones que han tingut tots aquests prejudicis de que no han de tenir orgasmes i per tant, quan ha arribat a aquest moment l'han intentat com evitar. També podríem dir dones que estan en medicació, amb medicacions cròniques per patologies cròniques que impedeixen que s'arribi a aquest orgasme, per tant és possible que no l'hagin tingut. I en casos que no són els més freqüents, però que sí es demostren així, són per exemple dones que han sofert situacions d'abusos o agressions sexuals. Aquestes dones, si no ho han treballat, si no han fet una bona teràpia, difícilment tornaran a trobar un plaer en allò que per elles ha estat un acte d'agressió cap a la seva vida. Tot i així, sempre que no hi ha hagut un orgasme, s'ha de mirar. I s'ha de mirar en una vessant àmplia, no només pensant en la part psicològica, no només pensant en la part física, sinó en treballant aquí, de mirar què està passant i donar aquest suport per veure si es pot resoldre o a vegades, en alguns casos, s'haurà de fer d'una altra manera. Parlo, per exemple, dels casos de mutilació genital femenina. Una dona amb una mutilació genital femenina podríem intentar aconseguir aquest orgasme, però no serà possiblement tan fàcil com un abordatge amb una noia de 17 anys que no ha tingut un orgasme, però perquè no ha arribat a fer una estimulació correcta. Molt interessant. A on poden anar aquestes dones a parlar d'aquest tema, on haurien d'anar i qui les ha d'assessorar, quin professional les ha d'assessorar? On haurien d'anar, hem de pensar que sempre hi ha professionals a nivell privat i a nivell públic. Jo treballo a la sanitat pública i per tant he de parlar de la sanitat pública. On haurien d'anar són els centres ASIR, que són els centres d'atenció a la salut sexual i reproductiva. En aquest cas, les dones que viuen a Mollet tindrien l'ASIR de Mollet. Però a la majoria de pobles, sobretot al Baix Vallès, també hi ha una llevadora. És a dir, l'accés de la salut sexual i reproductiva és a través de la via ASIR. Els ASIR treballem de manera multidisciplinar i treballem en equip. Això vol dir que hi ha llevadora, hi ha ginecòleg i també hi ha psicòleg. Per tant, en funció de la causa i del que haguem detectat, hi haurà un abordatge per diferents professionals. A vegades pot ser una situació més de sol pelvià i per això hi ha una llevadora de sol pelvià. A vegades pot ser una situació més d'abusos, doncs també. I a partir de l'ASIR és cert que quan veiem que surt d'una competència, és a dir, és un abordatge més complex, aleshores existeixen derivacions a centres, per exemple, hospitalaris o també a centres d'assessorament, com per exemple en casos de violència de gènere. És a dir, un abordatge més multidisciplinar, no? Sempre buscant el professional que millor s'escaigui amb el problema que pugui tenir la dona, no? Correcte. Hi ha alguna edat límit perquè una dona deixi de tenir orgasmes? No. Per sort, no hi ha edat límit. Però el que sí és cert és que això ens passa igual que en els homes. I és que a mesura que va passant l'edat, també surten més complicacions. Hi ha molts fàrmacs que inhibeixen aquest orgasme, com per exemple antihipertensius, com serien antidepressius, ansiolítics, medicació, per exemple, per la insuficiència cardíaca. Tot això pot fer que sigui més complicat arribar a l'orgasme. Però el plantejament que hem de fer és que l'orgasme no és un objectiu. És a dir, és al final satisfactori, però és com si a un futbolista li exigíssim sempre arribar a gol. No, l'interessant és el partit. És a dir, l'interessant és com juguem, com ens expressem, què sentim. L'important és el plaer, independentment de que s'arribi a orgasme, que aleshores seria fantàstic, o que en algunes ocasions no s'arribi. Perfecte. I ja per acabar, quines recomanacions
recomanacions podries donar a les dones que tinguin algun problema amb els seus orgasmes o simplement que tinguin algun dubte sobre aquest tema? Els donaria a les dones 2 consells. El primer, que s'autoconeguin. És a dir, que agafin un mirall i es mirin els genitals. L'aparell reproductor masculí té l'avantatge que és extern i es pot veure. Per tant, en seguida se'l poden veure, tocar, notar què està passant. A la dona igual. El primer que els demanaria és que agafessin un mirall i es veiessin els seus genitals. I els exploressin i els toquessin perquè són seus. I una cosa que és teva la pots tocar quan tu vols. A partir d'aquí també els demanaria que s'escoltessin a si mateixes, que pensessin en quin és el bagatge, quines és les experiències que han tingut amb la seva sexualitat. I un cop tinguin ganes de fer canvis, perquè a vegades no volem fer canvis, i això també s'ha de respectar. Però si volem fer canvis, que busquem assessorament. I aquest assessorament podria ser, per exemple, via CIR, venir i explicar-nos com és la seva sexualitat. Solem recomanar professionals, perquè a vegades la sexualitat hi ha com darrere una part mercantil. En tota la vida sempre hi ha algú que vol guanyar diners, I sovint sembla que l'assessorament l'han de fer en un sex shop o que s'ha de recomanar un Satisfyer. Tant els sex shops com les botigues eròtiques, com la novel·la eròtica, com el Satisfyer, són eines. I aquestes eines està molt bé que estiguin. De fet, gràcies al Satisfyer es parla d'orgasme femení. O sigui, realment s'ha aconseguit posar en boca de tothom que hi ha una eina per afavorir l'orgasme. Però per si sol, això no és una solució. Això ha d'anar acompanyat d'un assessorament professional. Per tant, a vegades, en el primer lloc on busquem quan parlem de sexualitat és internet i veiem botigues, veiem anuncis o veiem pornografia. I això no és un problema. La pornografia podríem dir que sí, però el problema no és aquest. El problema és si pensem que aquell és l'únic assessorament que tenim. I allò són eines que no estan malament, que s'han d'acompanyar amb un professional. Per tant, quan una dona deixa de tenir orgasmes, que això és el més freqüent, que durant una etapa de la vida potser no els tingui, val la pena que ho vegi un professional per intentar mirar què està passant. A vegades es poden descartar situacions de salut, I a més, que podeu contribuir a l'augment d'aquest plaer, que al final això, el plaer no deixa de ser una cosa que tothom desitja tenir. I si no es desitja de tenir, es respecta. Però qui vulgui pot venir a veure'ns. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Eva. A vosaltres per convidar-me. Ha sigut un plaer aprendre tantíssimes coses de l'orgasme femení. Crec que és una bona celebració d'aquest dia que fem la Comissió d'Igualtat i Diversitat per celebrar el dia 8 d'agost de l'orgasme femení i espero que us hagi sigut bo aquesta informació i que la puguem compartir. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Eva.